La Generalitat de Catalunya compta amb una política pública de memòria democràtica que consisteix en trobar i identificar les restes de les persones inhumades en fosses d'arreu de Catalunya. El cens de persones desaparegudes permet als familiars inscriure's i accedir a un programa d'identificació genètica que duem a terme amb el Departament de Salut, doncs, per identificar el seu cas. Aquest programa compta amb un equip interdisciplinar, és a dir, amb experts de diferents especialitats, i això li dona un grau de rigorositat important al programa. Tenim documentades unes 900 fosses, unes 850 persones, i d'aquestes n'hem identificat unes 25. Continuem treballant en aquesta línia perquè en siguin moltes més. Tot això ho fem dintre el marc dels principis de veritat, justícia i reparació. Estem davant d'un procés de reparació històrica urgent per a milers de famílies que encara no saben on són els seus familiars. Per tant, és un acte de justícia envers aquestes famílies, però també creiem que és un compromís de país. Es fa justícia de país. En tota societat democràtica, la dignificació dels represaliats també és una garantia de no repetició, i en aquest cas de no repetició de la cruesa de la guerra i de la llarga nit franquista. Aquestes accions ens entronquen amb la tradició de la memòria democràtica, és a dir, la memòria democràtica no només és passat, sinó també és futur, i ens inspiren els mateixos valors, valors de llibertat, de justícia i de fraternitat. En aquest marc, la Generalitat de Catalunya està compromesa amb polítiques de memòria i, en concret, amb la política de trobar, identificar les persones desaparegudes i inhumades en fosses d'arreu de Catalunya. Doncs el 2003 la Generalitat de Catalunya va començar a donar resposta a les situacions de persones desaparegudes. Hi havia tot un seguit de familiars que llargament ho havien reivindicat, i en aquell moment, doncs, l'administració de la Generalitat de Catalunya va respondre a aquesta realitat concreta mitjançant la creació d'un cens de persones desaparegudes i fent una primera prova pilot en una fossa del període de la Guerra Civil a Prats de Lluçanès, i desplegant el que seria la primera versió del mapa de fosses a Catalunya. El cens de persones desaparegudes és un registre administratiu que les persones inscriuen als seus familiars, i quan les persones estan inscrites en el cens es generen dues accions diferents. Per una banda, hi ha una recerca històrica exhaustiva a diferents arxius, bases de dades online, registres civils, etc, etc. I per l'altra banda, es convida a les persones a formar part del programa d'identificació genètica. I, bueno, tota aquesta recerca i tota aquesta informació ens ha d'ajudar a localitzar la persona desapareguda, no? Saber el lloc on va ser inhumada per poder relocalitzar i eventualment exhumar-la i identificar-la. Com a complement d'aquest instrument tenim el mapa de fosses. El mapa de fosses, la primera versió va ser del 2004, situava unes 54 fosses. Ja inicialment les expectatives eren molt optimistes, però amb el temps, conforme hem anat treballant, documentant, investigant, recercant fosses, la realitat a data d'avui, de 2022, en data de 2022, és que tenim 887 fosses localitzades, documentades, a territori de Catalunya. Aleshores, és refer un trencaclosques que ens porta, doncs, a situar amb aproximació on estan aquestes fosses, qui podria haver enterrat, i a posar-ho en correspondència amb el cens de persones desaparegudes. Casar aquestes dues eines és el que ens permet, doncs, arribar a possibilitar la identificació de les persones i retornar-les als seus familiars, que és el nostre objectiu. Que s'han fet més de
75 intervencions en fosses. La fita que tenim és de posar a disposició la informació del mapa de fosses a través d'un portal, que és el portal del Banc de la Memòria. El Banc de la Memòria com ha dit ell, un portal que posa a disposició de la ciutadania diverses bases de dades relacionades amb memòria. El Banc de la Memòria recull també les intervencions arqueològiques fetes a les fosses, i això ens relaciona amb l'equip d'arqueòlegs i també amb els genetistes i antropòlegs que estan fent les excavacions en fosses i fent les anàlisis genètiques i antropològiques. I tota la informació es bolca en el mapa de fosses actual, que és aquesta base de dades important, i llavors ens permet vincular tota la informació i tenir les memòries, tenir els informes, tenir tota la informació directament. Nosaltres, l'excavació arqueològica sempre parteix d'un estudi històric previ. Aquest estudi és el que s'ha encarregat de buscar fonts orals, buscar documentació escrita sobre la fossa en qüestió i sobre les possibles víctimes que hi puguin haver enterrades. Aleshores, en base a aquesta documentació, nosaltres iniciem els treballs de localització de la fossa. Quan hi ha casos que és difícil la delimitació del perímetre de la fossa, nosaltres anem excavant les restes humanes i aleshores aquestes restes sí que ens van determinant una mica quina és la zona on estan enterrats. El que és important en el cas de les fosses de la Guerra Civil és extreure una mostra d'ADN per tal de després poder fer la comparativa genètica amb els familiars que puguin haver donat la seva mostra. I aquesta mostra es treu de la mandíbula. Normalment ja és a l'hora de l'exhumació, a no ser que algun cas per temes de conservació necessitem extreure-ho abans, extreiem la mandíbula i ja la preservem a banda per poder-ho enviar als laboratoris genètics. Ara mateix estem en el procés d'exhumació dels esquelets que s'han excavat. És quan arribem nosaltres, els antropòlegs, i el que fem doncs, és agafar totes aquelles observacions que en el camp són interessants per a la nostra feina posterior en el laboratori. En què ens basem? Ens basem en dos aspectes fonamentals. Primer, en tot el que té a veure amb el dipòsit. Tot allò que ens pot dir si aquell dipòsit doncs, era un dipòsit intencionat, si havia estat enterrat amb una determinada cura o no, si estava vestit, si no, si les connexions ens diu o ens indiquen si després han hagut alteracions per part d'animals. També fem una primera aproximació al que seria l'analítica antropològica més biològica, és a dir, una aproximació a les edats, al sexe d'aquests individus i, òbviament, a les patologies, amb especial atenció en aquest context de guerra civil a totes aquelles patologies que són derivades del mateix conflicte, com poden ser doncs, a les fractures causades per impactes de projectils, de metralla, etc. Un cop hem omplert aquestes fitxes, hem fet un registre fotogràfic d'aquells punts que ens interessa, fem l'exhumació, embossem adequadament i fem el transport en el nostre cas, al laboratori d'Antropologia de les Fosses de la Guerra Civil de la Universitat Autònoma de Barcelona. En aquest moment som al laboratori que s'utilitza per estudiar totes aquestes restes que són exhumades al camp i es porten per identificar en el laboratori. Com és aquest laboratori? Doncs és un laboratori que forma part d'una cadena de custòdia. Totes aquestes restes no es poden deixar de perdre de vista perquè no hi pugui haver-hi un error en la seva interpretació, en la seva identificació. Agafem un esquelet, una persona ja identificada en el camp i comencem a netejar aquests ossos i amb aquesta neteja nosaltres veiem les primeres evidències
primeres evidències de si hi ha contacte, podem recuperar si hi ha encara teixits, ja siguin teixits tèxtils o bé teixits del propi individu perquè d'alguna manera han quedat momificats. Permet fer les primeres identificacions. Es tracta d'un home? Es tracta d'una dona? També l'edat d'aquests individus. La quinta del biberó? Són grans? En quina fase de la guerra estem? O postguerra, mentre vas mirant aquest material ossi, pots detectar les lesions que els hi han produït la mort. Van morir per causes naturals, és un tret de bala, són fractures, van rebre cops. Totes aquestes evidències es registren i, per tant, formaran part i ens permetran identificar a posteriori amb tota la documentació. D'una banda, que ens han passat, però també des de les famílies. Cal que ens passin tota la documentació, fotos de les famílies, cartes que tinguessin, qualsevol mena d'informació ens serà d'utilitat. Doncs és evident que la genètica ens acabarà de fer veure si la nostra identificació prèvia era o no certera o estem parlant d'un altre individu. En els laboratoris de genètica de la Unitat d'Antropologia Biològica, el que fem és fer l'extracció d'ADN de les restes esquelètiques de víctimes de la Guerra Civil. Normalment utilitzem dents, podeu veure en aquest crani algunes dents. El que fa l'equip d'antropologia és retirar amb tota la cura aquestes peces dentals i nosaltres en el laboratori tallarem només un trosset de l'arrel per fer l'extracció d'ADN. També utilitzem sovint altres tipus d'os, sobretot del peu i de la mà, que aquí podeu veure aquest que està tallat, perquè és precisament el que fem amb una serra, tallem un tros d'os per després fer tota una sèrie de processos al laboratori que ens permeten extreure només l'ADN d'aquests individus. Llavors nosaltres rebem l'extracció d'ADN de les restes de les fosses de la Guerra Civil al laboratori de genòmica de la Universitat Pompeu Fabra. I amb aquest ADN el que farem serà anar a comparar-ho amb les mostres que tindran a la Vall d'Hebron. Quan parlem de comparar, què volem dir? És anar a mirar l'ADN, que és la molècula que està a dintre de totes les nostres cèl·lules del nostre cos, que conté la informació física de com som. Aquesta informació prové la meitat del pare i l'altra meitat de la mare. El que vol dir és que la meitat de la informació serà idèntica al pare i l'altra meitat idèntica a la mare. Llavors, tots sabem que tenim dos cames, dos braços, dos ulls, no? 10 dits. Què vol dir? Que si agafem a dues persones a l'atzar pel carrer i mirem tot el seu ADN, el 99,9% serà completament idèntic. Si a més som familiars, encara ho serà més. Llavors, si volem comparar una mostra de les restes amb una mostra d'un familiar, el que anirem a mirar és aquella regió que farà que siguin idèntiques si són familiars, però totalment diferent a la població. I això és el que fem al laboratori de genòmica de la Pompeu Fabra. Seleccionem, en el nostre cas, doncs una de les vies que fem és utilitzar la via paterna i mirar el cromosoma Y, i agafem la informació i després els hi donem a la Vall d'Hebron perquè ells puguin fer el mateix amb les mostres que tenen dels familiars i es puguin comparar. Una part d'aquest ADN que hem extret a la Universitat Autònoma també l'analitzarem aquí, als nostres laboratoris, però ara per analitzar el que seria l'ADN mitocondrial, que és una part del nostre genoma que només es transmet per via materna i ens dona la idea d'aquesta via materna. Aquests anàlisis, igual que amb els anteriors, també les enviem al Vall d'Hebron perquè siguin comparats amb els resultats que ja tenen dels familiars de les víctimes de la Guerra Civil.
Aquí a l'àrea de genètica clínica i molecular de l'Hospital Vall d'Hebron som un equip de 3 persones implicades en el programa d'identificació genètica. Per una banda, la Laia Piera, la qual s'encarrega del primer contacte amb les famílies i dels temes administratius. Per altra banda, l'Anna Maria Cordero, que s'encarrega de la recollida de mostres i del processament d'aquestes. I per últim, jo mateixa, que sóc la facultativa responsable del programa. Aleshores, un cop els familiars inscriuen el desaparegut en el cens de persones desaparegudes, se'ls envia el contacte de la Laia, la qual els cita per poder venir a l'hospital a fer una entrevista personal. Els hi recollim una sèrie de dades, incloent dades històriques, dades antropològiques i, per últim, també l'arbre familiar, ja que també ens permet identificar altres familiars que potser són més adequats per l'estudi. Després de firmar el consentiment informat, recollim la mostra, la qual és un frotis bucal, que és una prova indolora i molt ràpida, i d'aquest frotis bucal és d'on obtenim l'ADN per poder fer el perfil genètic. Això ho emmagatzemem en una base de dades i, per altra banda, ens envien els informes dels equips forenses, dels equips de genètica forense, on hi ha els perfils genètics de les restes. I, posteriorment, fem l'encreuament d'aquestes dues bases de dades. Llavors, les estratègies de creuament que tenim, tindríem dues. Per una banda, una estratègia que és un encreuament més global, on creuem totes les restes que tenim amb tots els perfils genètics de tots els familiars. I, per altra banda, gràcies a les dades històriques que ens envien des de Direcció General de Memòria Democràtica, doncs podem fer una anàlisi més dirigit, un encreuament més dirigit, amb un subgrup de familiars que ells saben, no, que el familiar podia estar, el desaparegut podia estar localitzat en una regió concreta, amb un subgrup de restes que s'han exhumat d'una fosa concreta. I bé, per últim, dir-vos que fins ara hem identificat un total de 22 persones desaparegudes i que bé, que contínuament segueixen venint familiars i que, bueno, també agrair-los a ells la participació.